Esther Ortega, Tarragona Ràdio. Xavier, enhorabona per aquesta primera victòria a casa. Que quin significat o quin valor li dones? I una mica també m'agradaria conèixer com has vist el partit. Bueno, primera victòria important, necessària a casa, davant de l'afició. El bagatge no era bo i l'equip necessitava guanyar a casa per treure's, no sé, si fantasmes o coses del damunt, almenys un sobrepesi. Bueno, crec que el partit ha començat molt bé per nosaltres, hem sortit bé, hem tingut possiblement la fortuna que altres partits no l'hem tingut, d'aquells amb un gol en pròpia per una estratègia, amb un gol en pròpia porta ens hem ficat al davant. Amb aquesta fase inicial jo crec que hem pogut ficar-nos inclús 2-0, hem tingut inclús opció de ficar 3-0 i que el partit quedés liquidat, però bueno, el futbol és això, no ets capaç de portar, ningú és capaç de portar el domini absolut durant tot un partit i nosaltres amb aquesta situació de moment encara no som capaços. Ells a la primera arribada que ens han fet, no sé si sobre el minut 25-30 de la primera part, hem encaixat el gol i ho hem acusat i hem hagut d'estar 10 minuts amb el mono de treball defensant perquè ells ens estaven apretant. Bueno, afortunadament, entre cometes, la segona part, amb el còmput general de la segona part, crec que hem tornat a ser superiors, però tot i així hem hagut de passar per la situació de que Bernabé ha parat un penal, cosa que me n'alegro moltíssim, perquè el darrer partit a casa no va tenir fortuna, amb una acció desafortunada, avui me n'alegro moltíssim que hagi sigut capaç de parar el penal. Me n'alegro moltíssim també pel Manol Oliva, que tot això ho tenia molt treballat i tenia claríssim que el penal aniria pel mig i això és fruit d'un gran treball de Manolo amb els porters. I bueno, i aquesta segona part, ja passat aquest ensurt inicial, crec que ens hem assentat millor, ells s'han tirat molt endavant, hi ha hagut moltes possibilitats a les contres d'acabar sentenciant el partit i que no haguéssim acabat patint, però ara estem a la dinàmica de patir. Et preocupen les baixes o els problemes físics que t'han obligat a fer canvis, que s'han de sumar a les baixes que ja sabíem, la Pol Ballesteros i Petkov, a banda Ferran Giné ha vist la cinquena vermella que l'impediria estar a Olot, tot plegat te preocupa totes aquestes baixes que bateix el Nasti? Sí, perquè bueno, al final anem justos pel que sigui, per lesions, per diverses circumstàncies anem justos de jugadors, no hi ha massa, no tenim massa possibilitats de comptar amb tots els jugadors a la vegada, les alineacions, jo em queixava no fa massa de que estava tenint un problema amb escollir una mica quin era l'11 ideal que ens donés garanties i ara no hi ha massa opcions, o sigui, estem bastant justets i jugues una mica amb el que tenim, però bueno, tot i així és important que els que hagin jugat avui hagin donat una bona imatge, hagin aconseguit la victòria que era el més important i a partir de demà veurem què és el que queda durant la setmana, que és el que va passar, veiem amb els jugadors que han estat un pèl tocats, però bueno, em dona la sensació que ni Petkov ni Pol Ballesteros no són temes greus, amb el qual no són jugadors que per la setmana que ve no puguin estar a disposició. Amb el tema de targetes, bueno, de tant en quant algun jugador va caient i és una mica també una petita desgràcia pel Ferran, perquè avui jugava de titular, ha fet un bon esforç i que ara s'hagi de caure per targetes, però bueno, també et sabeu que una mica de greu, però bueno, anirem tirant amb el que tenim, preparar com sempre la setmana, m'imagino que serà més tranquil·la, més alegria a nivell general. Jo conformaria que el nivell dels entrenaments continuï sent el que hem tingut aquestes darreres setmanes, perquè la gent està entrenant molt bé i ja preparar el proper partit. Suposo que nosaltres a nivell intern, personal de cadascú, amb una mica més de tranquil·litat i confiança. Hola Xavi, Marc Peret de Radio Ciutat de Tarragona, enhorabona per la victòria. Creus que l'equip s'ha tret un pes de sobre guanyant aquí el nou estadi, que era l'assignatura pendent? Sí, home, se l'ha tret. Evidentment, feien falta victòries i sobretot a casa. No l'havíem aconseguit, 4 partits, dues derrotes molt doloroses, 2 empats amb un sabor diferent cadascú d'ells, amb el Cornellà amb un regust a haver deixat 2 punts importants pel camí, amb el Castelló jo crec que una mica també amb un regust estrany, perquè en la fase que estàvem sent millors vam encaixar un gol i al final ens va haver de conformar un empat i necessitava una victòria. Per nosaltres, per l'aficionat, per tothom, per estar més tranquils de la taula classificatòria, per agafar sobretot confiança a nivell individual i a nivell col·lectiu. També preguntar-te, no sé si el 4-4-2 podem dir que es comença a consolidar ja, com a mínim doncs, avui ja l'estrep d'inici, i si creus que és un sistema que com a mínim li pot donar més equilibri a l'equip. Bueno, és un 4-4-2 a nivell defensiu, que l'hem utilitzat jo crec que en la major part de la temporada que portem fins ara, que passa que a vegades dintre d'aquest 4-4-2 a nivell defensiu
hi ha diferents ajustaments, que és el que hem hagut de fer una mica a la mitja part, perquè ells una vegada han encaixat el 2-0, ha fet una petita variant amb un dels puntes, amb Fofo, que es despenjava bastant i ens estava creant, despejant-se des de dalt, buscant aquesta esquena als nostres dos pivots. Jo crec que ha hagut amb aquesta fase després del gol, ens han generat bastants de problemes. Rebíem zones un pèl perilloses i permetia que a partir de rebre o descarregar de cara el rival se sentís còmode al nostre camp. A la mitja part hem fet un petit ajustament, una mica baixant una altura a Pol Ballesteros per equilibrar sobretot aquest 3 contra 3 a dintre amb Miñano, Moreno i Fofo, que es despenjava amb els tres nostres, i jo crec que m'ha donat millors sensacions. Inclús ja una vegada hem passat l'ensurt del penal, jo crec que aquesta disposició ens ha permès sortir millor al contraatac i tenir opcions una mica de sentenciar el partit abans. Però ja et dic, aquest 4-4-2 és més a nivell defensiu, a nivell ofensiu són altres coses. Hi ha molt més moviments, ja depèn del jugador que tinguem, de qui disposem, doncs acabem buscant més coses per dintre o per fora, però és bàsicament un 4-4-2, és bàsicament la situació defensiva. Sí, jo m'apareix del dret a Rauna, felicitats per la victòria. Jo vull preguntar-te per dos noms propis, primer per Sergio Montero, per seu partit, i si creus que el que ha fet ja podríem donar aquest saltet a instal·lar-se ja en el primer equip. Espectacular. Sergi Montero ha estat espectacular. No tinc paraules per descriure el nivell que ha donat el Sergi amb el moment que ha sortit, amb les condicions amb les que estàvem. No tinc qualificatius per saber estar per un jugador de la seva edat que debuta avui amb nosaltres i debuta avui, no? L'any passat sí, però avui amb nosaltres aquest any és el primer partit que juga. Personalitat màxima, saber estar, donar-li continuïtat a tot, espectacular. I després per Goldar, perquè sembla que rep cops, que estem a punt ja de veure el que marxa i continua jugant i a més amb un nivell extraordinari. Un líder, David, fins ara un líder. Fer jugar amb un jugador que està jugant les darreres temporades com a central i que ho està fent molt bé, tot i que en la seva trajectòria amb poques coses anteriors alguna vegada havia jugat en aquesta posició, però haver-lo de col·locar en aquesta situació perquè tens problemes i que doni el nivell que dona, ja no parlem de la capacitat d'entrega, de lluita, capacitat de lideratge que té l'equip, bueno, un exemple per la resta de companys i un exemple per tots. Molt bones, Alejandro Miramontes per Babel. M'agradaria si em poguessis donar una valoració d'Abraham després de 9 partits, en marca el primer gol en competició oficial, i com l'has vist avui? Irregular. La definició d'Abraham fins ara seria irregular. Capaç de moments determinats, ser un jugador molt desequilibrant i donar la sensació de tenir un nivell per damunt de coses, però amb falta de continuïtat i tot i que en les darreres aparicions, després d'aquell impàs amb el que va començar jugant de titular, el vam treure una mica i ara ha tornat a aparèixer. Jo crec que aquesta segona fase està tenint millors actuacions que el començament. Jo també crec que és bo per amb ell haver marcat el gol i al final treure's un pes del damunt. Irregular, una mica tipus jugador com els que tenim, jugadors d'aquestes característiques molt explosius, doncs al final els hi falta continuïtat, possiblement amb el tema de l'idioma, en funció del bagatge que ells porten d'altres equips, del que ja han exigit els entrenadors que ha tingut amb altres equips, els hi falta una mica de bagatge defensiu, una mica de bagatge de cultura tàctica, i bueno, tot això ho estem intentant polir, però és un procés llarg, i bueno, si aquest tipus de jugadors després a nivell individual ens acaba decidint partit, ens acaba donant gols, ens acaba generant coses amb atac, bueno, doncs de vegades la resta de companys saben que cada equip hi ha jugadors d'aquestes característiques i els jugadors acaben compensant una mica, els uns acaben compensant una mica el que els hi falta als altres. I per últim, és aquest un punt d'inflexió després d'haver estat un mes sense guanyar, ha arribat aquesta victòria, és el punt que necessitàveu per canviar la dinàmica? Ho veurem més endavant, ho veurem amb els següents partits, tant de bo sigui un punt d'inflexió i vinguin més victòries d'una manera més continuada. La setmana que ve amb l'Olot veurem què tal ens ha sentat aquesta victòria i si som capaços d'afegir-li alguna més. Pedro. Hola Xavi, Pedro Rodríguez, Onda Cero, enhorabona per la victòria. Deixa'm preguntar-te, perquè venim moltes setmanes, hi ha molts lesionats, avui també han marxat dos jugadors amb molèsties. No sé si creus que això és mala sort que està tenint l'equip en aquest inici de Lliga o realment l'equip té un problema físic i per això hi ha tantes lesions. No, perquè la majoria de lesions no. He tingut
una lesió important de Javi Márquez al començament, una lesió muscular que després ens ha costat molt d'acabar encarrilant una mica la seva recuperació i la seva posada en marxa. Sembla que tornem a estar amb la bona direcció i esperem que sigui la definitiva. Hem tingut la lesió de Pol Prats, que desgraciadament, per ser un xaval jove, doncs, desgraciadament dic per a ell a nivell personal, no? Perquè en l'edat que té, sent tan jove, que tingui un historial ja de lesions musculars amb una zona similar durant tant de temps, doncs haurem de buscar a veure què cal fer una mica perquè no hi hagi aquestes... perquè aquest jugador acabi podent rendir, podent disputar molts de partits a la temporada i que les lesions no siguin al final un llast per a ell. Bueno, avui són... jo crec que al final tots els jugadors tenim un tipus de jugador a dalt molt explosiu, d'una característica molt explosiva, i aquests jugadors a la llarga, doncs, tipus sobrecàrregues, tipus algun tipus de lesió muscular, acaben tenint més per les seves característiques pròpies, no? Morfològiques. No, i Petkov és un petit tema d'una petita fascitis plantar que té allí, que això ho vas arrastrant, te va donant problemes, vas jugant, però en certs moments el dolor t'acaba una mica vencent. Bueno, jo crec que són circumstàncies... Tenim altres baixes d'altres jugadors, doncs Gerard Oliva, però ja ho sabíem una mica, l'historial que portava abans, afortunadament també torna a estar a la fase final. Bueno, esperem que sigui un fet puntual i que ens està llastant molt, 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 molt ara en aquest moment, però que a la llarga jo crec que a mi no em dona la sensació que l'equip estigui malament, crec que competim més o menys fins al final, tens capacitat de córrer fins al final, fer sortides al contraatac fins al final molt llargues, i això, si no estàs en bones condicions, en les fases final del partit no ets capaç de fer-ho. I després t'han preguntat per si a l'equip se li havia tret una llosa amb aquesta victòria avui. Per tu també has treure't una mica si pressió, si la tenies? Tots en tenim de pressió. Al final les victòries t'ajuden a alleugerir una mica la responsabilitat que tots tenim al damunt pels càrrecs que ostentem, per la situació, pel club on estem, per les obligacions que tenim a la taula classificatòria, i les victòries t'alleugereixen una mica aquest fet. Però bueno, com deia abans, esperem que sigui un punt d'inflexió, que la setmana que ve ho puguem refrendar i a poc a poc l'equip vagi millorant, es vagi trobant més còmodes i capaç de ser més constant durant els 90 minuts, i tot això, els punts ajuden moltíssim, les victòries ajuden moltíssim, bueno, de fet és el que ajuda més. Jo puc entrenar d'una manera, els puc plantejar coses o altres, però al final acaba convencent més el jugador, a part de la sensació que tenen al camp, és que al final del partit, un dia com avui, acabis patint però acabis guanyant. Hem tingut, hi ha hagut altres partits en què segurament hem merescut més, però bueno, avui era el dia. Bona tarda, Javi, enhorabona per la victòria. Què li passa pel cap a un entrenador quan al minut 13 un jugador veu la groga per treure la samarreta? Bueno, no m'agraden aquestes coses, jo crec que és que no sé com dir-ho. Però és una mica, ho he d'entendre una mica amb la situació en la que estem. Un jugador que com t'he dit fins ara, ha tingut un bagatge un pèl irregular, que 3 minuts abans es troba davant del porter en una situació en la que pot fer el 2-0 i ell mateix és conscient que ha desperdiciat potser la millor ocasió que havia tingut fins ara en tots els partits, i que al cap de poc és capaç d'encertar-la, i jo imagino que per amb ell, dintre d'aquesta fase tan d'eufòria que tens momentània, de ràbia una mica interna per haver aconseguit al final l'objectiu al que vas perseguint durant tants partits, doncs bueno, perds una mica el món de vista i fas coses que habitualment no fas. Bueno, són errors puntuals que tenen els jugadors, afortunadament no ens ha implicat res més de cara a la resta del partit, i al final tampoc ho dramatitzem tant perquè no és ni el primer ni l'últim, hem vist jugadors de molt més nivell que amb ells, amb altres categories de molt més nivell, que és un fet bastant puntual i acostuma a coincidir amb èpoques d'aquestes, no? Un jugador que ho està passant malament i que aconsegueix un èxit important, i bueno, doncs aquestes coses es fan, i afortunadament a nosaltres no ens ha significat res en especial. I què et passa pel cap quan l'àrbitre assenyala penal al principi de la segona part? Joder, més que no t'ho diga, Vicente, el que passava pel cap en aquell moment, perquè era l'hòstia, tu, minut 3 de la segona part, tal com havia anat la primera, que havíem acabat patint amb els 20 o 25 primers minuts que podíem tenir el partit sentenciat, i dius, bueno, si ens empaten comença un partit diferent. No sé què hagués passat, o sigui, tant deu no sé què hagués passat. Començar la segona part, són fets puntuals, moments puntuals del partit,
que podrien haver fet, que la resta, els 40 minuts després de la segona part, doncs estiguessin parlant ara d'una altra història diferent. Bueno, algun dia també, no la sort, però l'encert dels nostres jugadors havia de servir una mica perquè les coses funcionessin millor, perquè tinguéssim aquest pèl de fortuna, entre cometes, pèl de fortuna entre cometes, perquè també et dic, hi ha un treball a darrere molt, molt, molt important de Manolo Oliva amb els porters i es veu traduït en una d'aquestes coses. No hi havia, Manolo no tenia cap mena de dubte de que el penal anava pel mig i li ha dit al Bernabé que el penal anava pel mig i que no es mogués. Llavors aquí li podem dir fortuna perquè el jugador té 40 possibilitats de xutar un penal, amb un costat a l'altre, dalt a baix, fluixet cap aquí, i al final que tu com a entrenador de porters li digues al teu porter que es mogui del mig, que la pilota anava pel mig, bueno, doncs, no sé, igual m'he precipitat al dissort, hi ha una feina darrere que avui s'ha demostrat que està allí per alguna cosa.